Rei Blanc com es diu? És fort que no ho sento. Melcior! Melcior, molt bé! Que estan aquí per recollir avui totes les vostres il·lusions. Sabeu per què els Reis venen tan contents i no els espanta la pluja ni res? Perquè sabien que tots vosaltres seríeu aquí. L'any passat també éreu aquí, o no? Si l'any...
música i la màgia d'aquesta vida Reis s'apoderi de tots vosaltres, nosaltres apagarem el micròfon i ens endinsarem de ple en aquesta nit de Reis. Que tots tingueu la millor de les nits de Reis possible. Bona nit de Reis a tothom! Bona nit a tothom! Bona nit a tothom! Atenció, nens i nenes, els Reis de l'Orient ja són a Vic. En nom d'ells us parlarà el rei blanc, el rei Melcior. Estimats nens i nenes de la vella ciutat de Vic. Estimats nens i nenes de tota la plana de Vic. Nens i nenes, vinguts d'arreu. Malgrat aquesta pluja que tant ens heu demanat, estem molt contents per la gran rebuda que ens heu dispensat. Gràcies per il·luminar-nos el camí amb la llum dels vostres fanalets. Sabem que heu estat bons minyons i que heu cregut els pares, els avis i que a l'escola heu treballat molt. Per això venim amb un gran carregament de joguines i llaminadures. Si continueu així, l'any vinent portarem un carregament encara molt més gran de regals per tots. Però ara, petits i grans, adormitare! A la nonne! A la nonne! Bona nit! Bona nit, Vic!